Seran històries que... Hem vingut a un show cooking amb un producte estrella que és el tomàquet de la Baixa Tordera, en el qual el que s'ha fet és emocionar aquella gent que està vinculada amb la producció d'aquest producte. Ens agrada molt que des de Cap Bravo es possibiliti a la gent de Barcelona conèixer productes d'altres espais, com és en el nostre cas la Baixa Tordera. I aquí veurem diferents maneres de cuinar-ho, amb un cuiner de Blanes. Hem fet un show cooking de 3 plats, que és una amanida de tomàquet, un tàrtar de tomàquet i una focaccia amb tomàquet. Me sorprende mucho la forma que tiene el chef de cortar los tomates, sobre todo utiliza siempre cuchillos muy afilados y esto nos lo ha dejado muy claro. Sobretot ara que l'estava tallant, venia una olor que digues impressionant. És important aquesta jornada que fem avui de tomàquet a Capravo, defenent el producte a quilòmetre zero, la proximitat, es defèn el medi ambient, el paisatge. Capravo va començar, van ser els primers i nosaltres ja quan parlem de Capravo a casa nostra, doncs home, és la història de la cooperativa.